Atracament de Sina a Itàlia. Falsos policies ataquen dos furgons blindats, atracar el barco. Ataquen dos furgons blindats en plena carretera. Els lladres han cosit a trets els vehicles i han fet volar les portes d'un dels furgons. Un comando amb falsos vehicles de policia ha assaltat dos furgons blindats en una carretera al sud d'Itàlia, la coneix Lecce en Brindisi. Molt bé. Dos membres de la banda han estat detinguts mentre que la resta s'ha escapat i els estan buscant. A veure, jo no he acabat de pillar la trama perquè les imatges es veu... Hi ha un tio que passava per allà amb el cotxe que ho va gravar, amb el mòbil, que les imatges es veu un discret personatge vestit amb granota blanca i passa muntanyes negra, que és una indumentària de dolent oficial, diguéssim, per passar desapercebut, fotent trets a una furgoneta que al final sembla que detona. Hi ha tots els clàssics, autopista tallada, gent parapetada fotent trets, cotxes de policia, fumera... Sembla una pel·li. Totalment, ara tornava a dir, per acabar de donar el toc habitual, només faltava el Bruce Willis esgarrinxat amb samarreta Imperi, corrent descalç i fent broma irònica, parlant amb un walkie-talkie agafat d'un dolent que s'ha carregat, que sí? La jungla de cristal. Exacte, i per acabar de rubricar i per publicitat encoberta manifesta, un camió de gasolls Rovira que tan bon punt en sortís al corrent el conductor volés pels aires per culpa d'un míssil llançat amb massa traça. Com ho veus, això? Bé, i el conductor llançant-se, sobretot, perquè no li... Home, la metralla. Això es podria dir colpo in autostrada, per exemple, en italià, I a la 2 es pot desvelar la trama, perquè aquí no queda massa clara la trama mundial que hi havia darrere, que es podria dir colpo in autostrada connessione globale. Què et sembla? Mira, perfecte, em sembla perfecte, perquè jo vaig veure la notícia i realment semblava una pel·lícula. Doncs ja ho tenim, una cosa menys, tio.